El Palmar navega cap a la implantació de les barques amb motors elèctrics. La trilladora del Tocayo de la pedania valenciana ha sigut el lloc elegit per a presentar l'estudi que busca que l'Albufera es navegue amb barques elèctriques. A través d'un projecte que va presentar la comunitat de pescadors a les ajudes del grup d'acció local Gandia Albufera, que són ajudes que són subvencionades per la Conselleria d'Agricultura, Pesca i Alimentació i el Fons Marítim Europeu de la Pesca. Amb la construcció de les barques elèctriques es poden reduir les emissions de CO2, els abocaments de combustible i la contaminació acústica. Que quan vam començar a fer-ho va ser el primer estudi i plantejava la necessitat que les barques del Palmar, tant les de pesca com les barques de passeig, tingueren motors elèctrics per anar de la mà de la transició que estem fent també en altres tipus de vehicles, però també hem plantejat un estudi de quines són les necessitats per a electrificar totes les embarcacions actualment en l'Albufera, tenint en compte pues, quin tipus d'ajudes fan falta per a poder dur aquesta transició a terme i quina quantitat d'infraestructura i punts de recàrrega són necessaris. La històrica relació del poble del Palmar amb la pesca ha fet que també la històrica comunitat de pescadors aposti per la construcció d'aquestes barques. Era tot en el poble perquè era un poble de pescadors i continua tinguent aquest objectiu en millorar la vida dels seus habitants i sobretot la vida del seu espai on desenvolupa la seva activitat. I ells sempre han cuidat d'aquesta Albufera i continuem pensant en cuidar-la i per això impulsar aquesta iniciativa i veure si darrere de nosaltres venen més barques en el que es faci possible el canvi d'aquesta transició de motors. I és que amb la seva posada en marxa també es posen en valor els oficis tradicionals. En principi, des de la comunitat de pescadors estan fent un gran esforç en que continuï aquesta tradició de la pesca tradicional en l'Albufera i de la millor manera que estan fent-ho és intentar substituir els motors elèctrics per els tradicionals antics de dièsel. I això és una tasca molt important perquè el parc natural no sofrisca els inconvenients fins ara dels motors d'explosió i vamos, és una molt bona notícia aquest primer pas que es dona per la substitució i dels motors elèctrics en l'Albufera. Per a portar a terme aquests objectius, el recolzament institucional és clau per a que s'aporten noves ajudes i així es fomente la transició dels motors. Això és un repte enorme i implica a totes les capes de la societat, incloent els pesquers, els pescadors de l'Albufera de València. Per tant, es troben que estem en un parc natural i que així la mobilitat en les barques gasten motors dièsel, que com sabem estaran prohibits la seva fabricació a partir de 2030. Llavors, la transició energètica és important, és necessària, però és que a més així va ser totalment indispensable per a poder seguir navegant per l'Albufera. El projecte va sorgir d'una demanda de la comunitat de pescadors del Palmar. El canvi als motors elèctrics pot suposar reduir fins a 2.000 tones de l'emissió de CO2 dins del parc natural de l'Albufera.